totes i a tots. Com a alcalde de Benissa vull donar-vos un missatge de tranquil·litat en aquests moments complicats. Com bé sabeu, des del diumenge passat es va decretar l'estat d'alarma, però és ara quan hem d'estar més units i més forts que mai. En els últims dies haureu rebut moltíssima informació en els vostres mòbils, molta d'ella no es correspon a la realitat i això està provocant una certa histèria col·lectiva. És per això que m'agradaria que sols tinguem en compte la informació oficial que es transmet des dels comptes institucionals i administratius. És molt important que es quedem a casa, que fem cas a les recomanacions, a més d'evitar el contacte amb la gent. Així que apel·le al sentit de responsabilitat de tots, però encara més a la unitat del poble de Benissa. Som un gran municipi, una gran regió i una gran nació, així que tots junts serem capaços de superar aquesta situació que ens afecta. Moltíssimes gràcies i molta força a tots.